Hola, som el Marcelo Eudaldo i la Anna Montserrat, la xicana, membres expedicionaris de Pallassos Sense Fronteres. Us parlem des del Caire, on estem vivint una experiència que remou el cor i ens recorda per què fem el que fem. Aquí, de la mà d'ACNUR, estem treballant amb la comunitat de refugiats de Sudan, Sudan del Sud, Somàlia, Iemen i Síria. La realitat que ens hem trobat és punyent. Cada dia arriben noves famílies fugint de la guerra, mentre d'altres ja porten molts i molts anys esperant una oportunitat. Estan cansats, molt cansats. Però quan ens veuen aparèixer, passa quelcom màgic. Se'ls obre un bri d'esperança, un moment de pausa necessari. Com diria la Mafalda, paren el mundo que me bajo. Els nostres espectacles són precisament això. Una parada en el camí per baixar del patiment i pujar, ni que sigui per una estona, al tren de l'alegria. Cada espectacle és una petita victòria contra la por i una abraçada col·lectiva per qui ha perdut tot. Un cop més, la nostra feina de pallasso ens demostra com n'és de necessària i un cop més ens dona sentit a la nostra vida. Veure com una rialla pot trencar el mur del trauma ens confirma que el riure és un dret fonamental. Gràcies a l'Ajuntament de Barcelona per permetre'ns ser aquest pont, perquè mentre algú rigui encara hi ha un demà per conquerir.